temps que volíem fer una sessió de marca personal. Veig molts de tuiteros a la sala i hi ha molta gent que ens ha comentat que voldria venir i no ha pogut venir, doncs us he posat. El hashtag que hem fet nostre propi és aquest, l'altre és un genèric personal branding o marca personal que estan funcionant per la gent que vulgueu tenir més informació sobre aquest tema. El hashtag Mombau, l'usuari Mombau és el meu, Google és l'empresa de la que jo represento, que són dos socis, l'Helena Valla que està filmant i jo, ella és la creativa i la part gràfica de l'empresa, jo més la part consultora comercial i tota la resta, perquè si no els emprenedors ho fem tot. Benvingut i gràcies. Seré molt breu amb això perquè aquí he vingut, en realitat, a diferenciar-vos i a marcar diferències. El que sí que m'agradaria és que el que tenim bastant estona per endavant, que sigui una sessió participativa. Aleshores, no sé què us ha semblat aquest vídeo, estem aquí per parlar de marca personal, hem vist al principi, com està molt ràpid, que posava con les manos en la massa. Per què ho creieu que us he posat aquest vídeo? De què va aquest vídeo? Diferenciació? Però és un procés de persuasió, no? El que estem veient de seducció en realitat. És cert, el que està fent aquest Hitch és diferenciar-se de l'altre i això és una de les coses que nosaltres hem de fer quan volem crear la nostra marca. Quan creem la nostra marca personal el que estem buscant és seduir a la persona que ens ha de comprar si estem buscant clients que ens ha de comprar serveis o productes o arribar als nostres prescriptors a través de també són processos de seducció. I ja no n'hi ha prou amb ser bons, sinó que a part de ser bons hem de tenir visibilitat. I a part, resulta que ha aparegut tot el boom dels canals socials, del social media, de l'internet, que molt fàcilment ajuda a viralitzar el missatge. Per tant, qui tregui profit d'aquest sentit d'això és qui es posiciona millor que nosaltres. Got to have. Hem de tenir una marca i estar en els canals que toquen. Per qui és el personal branding? Doncs bàsicament no només és per la gent que ja potser, diguéssim, està establerta i té una feina i vol promocionar-se, sinó que és una mica per tothom. És per estudiants, doncs per gent que potser estigui acabant la carrera o l'hagi acabat i necessiti buscar oportunitats per començar a treballar potser com a voluntari o fent una feina més petita per començar a agafar coneixement sobre allò que voldrà fer i aquesta experiència després li servirà per explicar qui és i què vol fer. Doncs per gent que ja tenen un lloc de treball i volen promocionar-se a l'empresa. Fer la feina bé, de nou, com he dit abans, no és suficient perquè hem de fer que ens notin i hem de destacar per alguna cosa. Si us dic Apple, què em dieu? Què és Apple? Què us fa sentir que sou? Què és Apple? Disseny. Què més? Tecnologia? Següent. Red Bull. Energia? Extrem. Què més? Què més és Red Bull? Risc. Què sents quan tu t'aprens un Red Bull? Força. O quan tu arribes a Montmartre, no? És guai, no? Arribes a Montmartre, ets el quin mag més xulo, no? Tot això són coses que ens donen les marques. Coca-Cola. Què és Coca-Cola? La xispa de la vida. I Audi? Ja ho dic. BMW? Què és BMW? Exacte, per això. Què més? Quins són els objectius d'avui? 2. 1. Prendre consciència, que crec que ja n'anem parlant i anem veient, de la importància de no ser víctimes sinó gestors de la nostra marca i donar-vos algunes eines que ens serveixin per gestionar-la i per millorar-la. Per què? Quins beneficis tindrem? 5. 5 beneficis. Respecte, és a dir, el nostre nom començarà a sonar i la gent començarà a saber qui som i si ho fem bé, a part del nom es donarà cert caché. Aconseguirem influenciadors, gent que ens coneix, que veurem com ho fem també i que parla de nosaltres, perquè aquests són els que ens portaran al negoci o ens faran arribar on nosaltres volem arribar a través de contactes. Oportunitats, amb una bona marca tenim més oportunitats de tenir millors feines o millors oportunitats de negoci. Això està clar amb les marques de gran consum, és a dir, quan una marca té un nom, doncs la gent compra marca. Per exemple, jo soc Apple i jo sé que un Samsung Galaxy és molt millor, però és que jo no puc fer-hi res, jo compro Apple només. Doncs per què?
perquè té uns certs atributs que són els que jo vull, o els que m'interessen pel tipus de feina que jo faig. Teòricament aconseguirem èxit i ens ho passarem bé, perquè un cop hem decidit què volem fer i com ho farem, estarem fent de la nostra feina la nostra passió. Molt bé, doncs farem un pastís i ara quedeu-vos només amb la idea, per això de les manos en la massa. Quina metodologia farem servir? No és meva, es diu Branding Pace, i ja m'agradaria. Una analogia que fa servir la Karen Kang, que a mi m'agrada molt, és que ella diu que la nostra marca és com un pastís. Per això farem un pastís. Aleshores, el cake, el pastís, és la part de la massa. Tot el que, diguéssim, el bizcocho, com es digui, el que va sota. I la part de dalt, no, perdó. I el pastís és el valor relacional, és a dir, el que nosaltres, les competències tècniques que nosaltres tenim, és a dir, si som enginyers o arquitectes o hem estudiat màrqueting o el que sigui, quina formació hem tingut, quina experiència professional hem desenvolupat, quines habilitats tenim. Doncs què és tot el que jo haig de fer per passar d'aquí a aquí? He anat veient exemples, no? Doncs per poder-me posicionar com un gran escriptor, potser abans he hagut d'escriure a molts diaris una columna. Doncs ho faig. D'aquí surten accions. De la diferència que hi ha entre el que tens i el que vols tenir, surten accions que són les que has de treballar. I l'altre és, quan ja hem fet tot això, ho anem a comunicar. Com millorem la marca? Doncs aquí teniu una plantilla. Aquí ens hem de posar nosaltres, hem de pensar en nosaltres com si fóssim un producte. No en nosaltres com a nosaltres, que ens tenim molt de carinyo i tot, sinó nosaltres sent el més objectius que puguem dins la nostra subjectivitat. Què hem de millorar? Doncs mira, me falta un curs de japonès, perquè resulta que he decidit que aquí no es pot viure i que al Japó l'economia és molt bona. Me falta desenvolupar unes habilitats tècniques o un llenguatge de programació o aprendre més de social media o no sé. I aquí el que poso és de l'1 al 5 com estic jo ara. És a dir, vale, doncs miré d'aprendre japonès i ara en sé 1. 1 vol dir molt poc. Quan haguem fet les accions que ens sortiran d'aquest punt, del punt de pla de millora de marca, hauríem d'estar tot entre 4 i 5. Si no vol dir que estem fluixos, que això no funcionarà. Com em perceben? Com em percebo jo i com em percep la gent? O sigui, jo com a ponent, la gent què pensa de mi? 1 o 5? I jo què penso? Perquè jo també tinc una opinió. I entre el que pensa la gent i el que penso jo, doncs veig si he de millorar o no. Quin és el repte? Doncs coses que ens impedeixen fer-ho millor. En aquest cas, doncs mira, no sé japonès, o soc tímid, o me falten, me poso nerviós quan he d'anar a parlar amb la gent, qualsevol cosa que sigui un impediment que vosaltres heu de superar per poder arribar al vostre objectiu. Qui m'ajudarà a fer això? Quines eines o qui seran els meus aliats? Només passem a la comunicació de la marca quan tot el d'abans ja ho tenim molt clar. Per què ens servirà? Doncs per escriure els missatges que defineixin tot el que hem fet abans, quins són els nostres objectius, quines són les nostres audiències, quin és el nostre posicionament, a qui hem d'arribar, quines són les nostres fortaleses. Tot això és el que voldrem comunicar i haurem de crear un pla de comunicació per poder-ho fer. Bueno, me pidió Namun que os hablara un poco de cómo he generado yo de alguna forma mi marca personal. Voy a hacer un pequeño recorrido, a ver si os sirve de una forma como ejemplo. En este caso, como veis, lo primero es mi elevator pitch. ¿Cómo llego yo o cómo evoluciono hacia esta marca? Bueno, de una forma simple, un pequeño repaso en 4 slides a mi vida. 2010 es cuando se produce de alguna forma un cambio. No es un cambio consciente, no digo voy a hacer una marca, me levanto y digo voy a crear una marca personal. No, lo que uno hace es que me entro por casualidad, como todo el mundo, reunión de los amigos del cole de octavo de CB, y te dicen lo están convocando por Facebook, tienes que apuntarte a Facebook. Y entré así, y entro vía Facebook, pero empiezo a ver y empiezo a leer y a ver que hay cosas interesantes vinculadas con el incipiente mundo de las redes sociales. Y a partir de ahí empiezo a generar lo que luego vendría, lo que luego sería mi marca. Que la marca al final es eso, es vinculado con todo lo que tiene que ver con la geolocalización que ahora os explicaré. ¿Tú qué te dedicas? ¿Cómo te lo explico? El final mío es este, ¿no?
ese concepto que os digo de geoposicionamiento emocional, que consiste en vincular las emociones con lugares, ¿no? Que es esquizofrénico, sí. Que es intenso, sí. Que puedes estar hasta los sí. Pero es tu trabajo, al final, es la forma de generar tu marca y de trabajar, con lo cual, si lo asimilas como el día a día, no es tan pesado. Sobre todo si te gusta lo que haces, tienes que saber controlarlo. Y algún día, si un día no haces nada, no pasa nada. Si te apareces 2 días, tampoco se cae el mundo. Pero cogerlo como algo natural. A mí me hace mucho gusto. Todo esto que estás hablando es muy de redes sociales, muy de online, pero realmente la vida te la ganas offline.